Què és l'aigua virtual? A Catalunya es gasten un mínim de 150 litres d'aigua per persona i dia entre el consum domèstic i el municipal. Però és l'única aigua que gastem? En realitat, no. En la nostra activitat diària hi ha un consum d'aigua indirecte i menys evident que fa augmentar aquesta xifra fins als 5.000 litres per persona i dia. És el que s'anomena aigua virtual o petjada hídrica. Una part important d'aquesta aigua virtual és per produir aliments. Per exemple, per produir una poma cal tenir un pomer que cal regar perquè la reculli amb les seves arrels, faci la fotosíntesi per generar sucres i produeixi pomes. Cada poma necessita uns 70 litres d'aigua per ser produïda. Per produir carn encara es necessita més aigua. Primer, cal produir pinsos a partir de cereals i hortalisses per alimentar les vaques. I també cal gastar aigua perquè beguin i per netejar les granges. En total es necessiten 200 litres d'aigua per cada bistec de vedella. I la producció d'altres béns de consum, com la roba, les sabates, un telèfon mòbil o un cotxe, encara fan servir quantitats d'aigua més grans. Així que una forma d'estalviar aigua també és reduir el consum, reutilitzar i reciclar. I és que tot és aigua i tots som aigua.